Són imatges d'avui d'Inca, la capital de Reiguer de Mallorca, una de les bandes allà on més calor ha fet. De fet, la que han registrat la temperatura màxima absoluta de les illes, fins a 40 graus s'han enfilat els termòmetres. Veiem com realment avui costava trobar qualque banda allà on fes una miqueta de fresqueta i corregués l'oratge, ja que realment costava entrar en llibertat aquesta calor de damunt. Era molt important hidratar-se, sobretot durant les hores centrals del dia, un dia que ha estat bastant feixuc. Molt bon vespre. Avui, novament, hem hagut de xerrar temperatures ben altes, un ambient feixuc, però amb vistes a les properes hores hem de xerrar d'una refrescada, sobretot al nord de les illes, allà on més calor ha fet avui, Sa Pobla, Muro, Pollença, Ciutadella, també. Aquestes bandes, demà s'espera que les temperatures màximes quedin 5, 6, 7 graus per davall del que han estat avui, per tant, una refrescada. Tot d'una en xerram, però primer de tot anem a repassar alguna de les imatges que ens heu fet arribar al correu electrònic. Aquesta passada de matinada el cel seguia ben destapat i es podien veure les estrelles també des de Menorca. El sol sortia d'aquesta manera, amb aquests colors ben vermellosos a primera hora del matí des de diferents punts de les illes, i després ens quedava un dia amb un cel molt blau arreu de les illes. Realment no es veia cap nigul. Fixeu-vos també la mà que plana que anava. Això també ha de canviar amb vistes a les properes hores, i és que aquesta entrada de vent del nord farà que la mà presenti un estat diferent al d'avui, amb onades que podrien arribar a superar el metre d'alçada. Però avui, ja veus, la mà anava com una autèntica bassa d'oli, pareixia un vidre a moltes bandes de les illes. Ja veus quin bon navegar que feia cap a la serra de Tramuntana, cap a Menorca. Ben igual, la situació era idíl·lica i molta gent que aprofitava per anar a la platja a disfrutar d'aquest dia de ple estiu, realment, que teníem a pràcticament totes les bandes. Ja veus quina estampa ben preciosa, i acabarem amb aquesta imatge d'Estrenc, declarat fa pocs dies parc natural. Bé, i si trobeu ara, podem repassar quines han estat els valors màxims de temperatura que hem tingut a les illes, ja que s'han enfilat bastant, i no només a Inca, sinó a moltes de bandes. Ho veiem a Eivissa i a Formentera, com aquí teníem els valors una miqueta més baixos, amb aquests 30, 31, 32 graus, però aquí la humitat era bastant alta, per tant, al final la sensació tèrmica també era molt elevada en aquest sector. Cap a Mallorca, bé, ja ho veus, pràcticament per tot, per damunt dels 35 graus únicament, de bandes com Santaní, cap al migjorn, tenien aquests 32, 33, però igualment la humitat era alta, i destacàvem, evidentment, aquests 40 graus d'Inca, que són una xifra espectacular. En el cas de Menorca, també, temperatures bastant elevades, destaquen aquests 35 graus cap a Ciutadella de Mallorca. No és fàcil tenir 35 graus en aquest punt, però aquest vent de llevant arrossegava el calor i realment ens duia màximes molt destacables en aquest punt. Bé, i podem repassar ara les imatges del satèl·lit Meteosat, com veurem, com a la península Ibèrica la situació ha estat molt diferent de la que hem tingut aquí a les illes. Fixeu-vos com a primeres hores tenim aquests nígols baixos cap a les Pitiuses, també ajudaven aquestes temperatures mínimes del vespre, que quedessin molt altes, realment ha costat dormir molt avui a moltes de bandes, i aquí a la península Ibèrica tenim la formació de totes aquestes tempestes. Realment avui ha estat un dia d'activitat molt important de tempestes cap a la península. Fixeu-vos com creixien aquests cúmuls, i nosaltres, fixeu-vos aquí, ens arribaven aquests nígols alts, resultats de la estratificació d'aquestes tempestes tot plegat. Només eren nígols alts. Bé, i ara podem repassar el mapa d'isòbares i veurem com amb vistes a la mà seguim amb aquest anticicló, però notarem aquesta presència de vent del nord que s'acanalitza per aquí i ens deixa demà segurament ràfegues de vent importants cap al nord de Menorca, i una alteració de la situació marítima. I també amb vistes a dissabte segueix aquest passadís de vent del nord, per tant haurem de xerrar d'aquesta ruptura de la dinàmica de vents que teníem aquests darrers dies. Bé, i ara feim una comparació de com les temperatures han de davallar amb vistes en aquestes properes hores, i és que això en aquest mapa destacam com canviaran les màximes en relació a avui, com seran demà. Fixeu-vos, a bandes del nord de Mallorca i també de Menorca poden arribar a baixar això, 5, 6, 7 graus. I si vos fixeu, a Eivissa i a Formentera això no passa, perquè aquest vent del nord no arribarà tan bé en aquest sector, les temperatures quedaran més o menys iguals, també el ponent de Mallorca, però nord de Mallorca,
i Menorca 5, 6, 7 graus, el que al final ajudarà a que aquest ambient sigui molt més agradable, perquè avui ha estat molt feixuc. Anem a veure ara la previsió del temps amb vistes a demà, i és que ens arribaran algunes pinzellades de núvols alts a Menorca, tindrem un cel una miqueta més blanquinós, no tan blau com avui, i això, a destacar, aquest vent del nord, que ha d'entrar nord i gregal, no pensant que sigui molt intens, però sí que ajudarà a que la situació marítima vagi una miqueta més moguda, ones d'un metre, un metre i mig a tot estirar. Cap a Mallorca, situació prescuda, i és que tindrem un dia que no serà tan blau com avui, pinzellades de núvols prims que deixaran el cel enteranyinat, però sobretot a destacar això novament, aquest vent del nord que bufarà al nord de les illes, sobretot, i que farà davallar les temperatures perquè el vent ve de la mà, per tant, això farà moderar aquestes temperatures màximes. Al vespre encara farà calor, les mínimes no davallaran, quedaran per damunt dels 20 graus, per tant, nit tropical, també en aquest punt. Més del mateix a Eivissa i a Formentera, nit tropical per tot, temperatures ben elevades, fins a 22-23 graus de vespre, costarà dormir, les màximes s'enfilaran per damunt dels 30 graus, sobretot pinzellades de núvols alts, però aquí no notarem tant el vent, i és que bufarà una miqueta més fluix, tot i així, qualque àrea de maror cap al nord de l'illa. I la situació marítima ve marcada per això, el que ja hem destacat, cap al nord de Menorca, àrees de maror amb onades que poden superar el metre d'alçada, també cap al nord de l'illa de Mallorca, cap al sud anirà més tranquil·la, dominarà el marejol cap a aquests sectors, el vent bufarà de força 3, 4, inclús 5 a bandes de Menorca, més tranquil, quan més cap al sud. I en quant a l'avanç de previsió, en deixarà de tranquil·litat, i és que, en vistes a dissabte, la temperatura màxima encara podria davallar qualque grau més, estaríem de torn dels 29, 30, 31, per tant, una calor molt més adient del que toca pel mes de juny, i també molt de sol per tot, ja ho veus. I en vistes a diumenge, la situació seguiria marcada per molt de sol al domini de les altres pressions, segurament el vent ja començaria a remitir una mica i seguiríem xerrant temperatures més pròpies, com dic, del mes de juny, i començaríem la setmana amb més de lo mateix, molt de sol i temperatures, diguem, agradables, no com les que tenim aquests dies. Bé, i nosaltres avui ho deixarem aquí, que acabeu de passar un molt bon vespre.